Jo crec que té un significat molt important, tant per el que és l'economia de Mallorca com és també per l'estudi. És econòmic productiu també per l'estudi. Perquè això dona un moviment interior important de donar a conèixer, en el cas d'avui, de ser en Puga, aquest producte que fa estona que ja es coneixia però s'havia deixat una mica de banda, tornar a posar-lo en el mercat. I aquestes successives gires que s'han anat fent, jo penso que s'ha aconseguit. Ho estàs comentant amb Barbala, que hi ha una demanda de Puga després d'aquestes successives gires importants. Això permet que hi hagi més gent que la passi, hi ha més gent que s'hi dedica, més gent que té feina i és bo. També, després d'això, hi ha tota la part de restauració que hi ve darrere. Aquí hi ha moltes de puestos, hi ha hotels, hi ha restaurants que s'han començat a fer unes noves receptes de llampuga, les tradicionals i les noves. Jo crec que això també és molt important. Primer, donar-ho a conèixer a tots els nostres visitants, a tots els que hi ha de fora, que no ho poden veure, que té molt d'interès i li agrada veure-ho. I també per la gent d'aquí, de Mallorca, que resistim aquí sempre, veure unes noves receptes d'un producte que ja coneixíem. Jo crec que és un balanç totalment positiu.